Vostès s'han convertit en uns independentistes de cap de setmana. S'han convertit en uns independentistes que, d'acord, a favor de la independència, sempre i quan no em toquin el patrimoni. Sempre i quan no posi en risc el que tinc o el que deixo de tindre. I aquesta és l'evidència més gran de que estem davant d'una gran mentida, que vostès representen un relat que, per sort, cada dia té menys persones que el segueixin i menys persones que se'l creuen. Sap, senyor Puigdemont, per què no celebrarà aquest referèndum? Primer, perquè els hi tremolen les cames. Segon, perquè va en contra de la legalitat, en contra de la Constitució, de l'Estatut d'Autonomia. Perquè no tenen recolzament institucional. Perquè no tenen ni urnes, ni papeletes, ni cens, ni locals, ni funcionaris. Sobretot perquè no tenen, senyor Puigdemont, suport social.